Hola, companys. Passem a veure ara l'anàlisi factorial, els dissenys factorials entre. Disseny factorial entre. Una característica respecte als unifactorials és que en els dissenys factorials hi ha dos o més variables independents. Quan hi ha dos o més variables, sempre hi ha un efecte que cal analitzar primer que res. És l'efecte de la interacció. Si l'efecte de la interacció és significatiu, el desglossarem analitzant els efectes simples. I si no és significatiu l'efecte de la interacció, passarem a analitzar els efectes principals de cada una de les variables independents. Anem a veure ara en un exemple de l'SPSS. Així tenim les dades d'un experiment que es va fer. En concret, es volia estudiar si el nivell de dificultat de la tasca, la dificultat de la tasca, 1, fàcil i 2, difícil, juntament amb l'ansietat, mesurar en 3 nivells, ansietat baixa, ansietat mitja i ansietat alta, repercutia sobre el rendiment. És a dir, si la dificultat i l'ansietat repercutien en el rendiment. Veiem que n'hi ha dos variables independents, la primera dificultat, la segona en 2 nivells, ansietat que té 3 nivells, i n'hi ha diferents puntuacions per a cada grup de subjectes. En aquest cas estem parlant d'un disseny factorial 2x3, disseny factorial 2x3 entre, disseny factorial entre 2x3. Això vol dir que n'hi ha 6 condicions experimentals. És a dir, tarea difícil, ansietat baixa, mitja i alta, tarea fàcil, ansietat baixa, mitja i alta. D'acord? Anem a fer ara els anàlisis en l'ordenador, en el programa SPSS. El procés és, pugem la pestanya Analizar, analitzar modelo lineal general i així posem univariado. Era el mateix que fem quan era unifactorial entre, diem el mateix. Però així el rendiment és la variable dependent i així tenim dos variables independents. És la dificultat de la tarea i l'ansietat. D'acord? De moment ho tinguem clar, és un disseny factorial perquè n'hi ha més d'un factor, més d'una variable independent. Així els gràfics. Els gràfics, anem a fer els gràfics de lo que són els efectes principals, la variable independent dificultat, la variable independent ansietat. I ara anem a fer el gràfic de dificultat de la interacció, dificultat per ansietat, i jo ara vaig a crear, que és la primera vegada, ansietat per dificultat. És a dir, jo puc veure, com estàvem veient l'altre dia en la teoria, veure si el grau de dificultat, anem a dir fàcil, per fàcil, comparar si n'hi ha diferències en el rendiment per a ansietat alta, mitja i baixa i després agarrar el nivell de dificultat difícil i ansietat alta, mitja i baixa. O bé podia agarrar el nivell d'ansietat baixa i veure si n'hi ha diferències en el rendiment per a la dificultat fàcil o difícil. Després agarrar el nivell ansietat mitja i veure si n'hi ha diferències en fàcil i difícil. I ansietat alta, per tant, vaig a fer les dues possibilitats. Añadir. Continuar. Ara, post-hoc. Post-hoc, anem a veure les proves a posteriori per als dos efectes principals. Per a veure els efectes simples, per a veure les comparacions dels efectes simples, ara vos diré com es fa. El post-hoc per als efectes principals es fa així. Anem a triar Tukey. Continuem.
I ara, opcions. Dins d'opcions, així anem a agarrar-les totes. Encara que les comparacions internes dels efectes principals, dificultat i ansietat, i ho han dit abans en les proves post-hoc, així els agarrem sobretot per a veure els efectes dins de dificultat, dins de la interacció. Comparar efectos principales y Bonferroni. Así, estadísticos descriptivos, tamaño del efecto, potencia observada y como estem en un disseny entre, prueba de homogeneïtat. D'acord? I ara ho repetirem tot, continuar. Val. Ara l'SPSS ho faria tot menys les comparacions simples, menys els efectes simples. Per a fer els efectes simples n'hi ha diferents formes. Jo vos ensenyo la que jo solc utilitzar i la més pràctica, que és la que està explicada també en els apunts. La forma de fer-ho és que quan ja ho tinc tot això, en comptes de dir acceptar, li dic pegar. Pegar. Val? I ara se'ns obri una finestra que no la coneixíeu, que es diu sintaxis. Sintaxis és una forma de dir-li a l'ordenador a través de comandos que faci uns determinats anàlisis. Com veieu, així el que fa és una nova, el rendiment en base a dos variables, dificultat i ansietat, el mètode que utilitza el S-Type, post-hoc en fa per a dificultat i ansietat, utilitzant la prova de Tukey. Plot, que són els gràfics, ho fa de gràfic per a dificultat, ansietat. No us poseu nerviosos, que això no s'ho heu de dependre. Després ve en mitges, que és comparar les mitges per a la dificultat. Compara a través de Bonferroni. Després, compara les mitges per a l'ansietat, compara Bonferroni. I així ens diu tables, que són les mitges, però no les compara. Veieu? Així, atenció, no compara. Està clar més o menys? Entonces, el que jo vaig a fer és que jo vull que m'ho compare. Copie este trosset, el copie, i així enmig de compare vaig a dir-li quina variable té que comparar. Vaig a agarrar la variable, jo vull que em compare els nivells d'ansietat. Els nivells d'ansietat. Entonces, com vaig a posar que em compare els nivells d'ansietat, vaig a posar així ansietat. Fixeu-se que ho heu de posar tal com està escrit. Si poso ansietat en castellà, heu de posar ansietat. D'acord? Ja ho tinguem. L'únic que han fet al fitxer és afegir-li este comando perquè ens compare ansietat. També li podíem posar dificultat. Ara tot seguit ho veiem. I jo ara ho selecciono tot i li dic arreando. I ara m'ha fet l'anàlisi. Jo vaig a simular on tinc les finestres i així tindré els resultats. Estic en la finestra resultats. Per tant, tinguem tres finestres. Una que es diu de dades, que és on tinguem les dades, una finestra que és la de resultats, una finestra que és la de sintaxis. D'acord? Estem en la finestra de resultats. I anem a veure ara els resultats. Veiem que es tracta d'un anàlisi factorial intersujetos o entre sujetos, que és el mateix, entre inter és el mateix. Dificultat de la tasca fàcil, difícil, aquests són els dos nivells. El nivell d'ansietat baix, mitjà i alt, baix, mitjà i alt. I ara així ens diuen les mitjanes. Aquesta és la mitjana de la variable dependent rendiment. Quan la tasca és fàcil, el nivell d'ansietat és baix, la mitja 13. Quan és fàcil i és mitjà, 15. Quan és fàcil la tasca i el nivell d'ansietat és alt, 8. Ho veiem? Quan és difícil, ens apareixen uns estadístics.
Així ens apareix la homogeneïtat del rendiment, es compleix, estem en dissenys entre, i per tant la prova de l'event ens diu que l'anàlisi, els grups tenen la mateixa variança, o la variança és homogènia, perquè té una P superior a 0,05. I ara després ja anem a la nova. Això és el que vam veure l'altre dia a nivell teòric. Ara veiem, esta és la madre del cordero, el més important. Així veiem, modelo corregido, mos olvidem, intersección, mos olvidem, i veiem efecte principal, dificultat. Dificultat és l'efecte principal. L'efecte principal d'ansietat, efecte principal. I així baix, efecte de la interacció, l'error i el total corregit. Per tant, tinguem efecte principal, efecte de la interacció i el total corregit. Si la interacció és significativa, estem veient què significa, l'haurem de desglossar, l'haurem de descomposar per analitzar els efectes simples. Però abans d'entrar ahí, anem a veure este quadre. Vegem que la dificultat té una F1,24, seguiu 1,24, es posa F parèntesis 1,24, es tanca el parèntesis, igual a 4,8 i una P de 0,038. Per tant, sí que n'hi ha diferències en el rendiment si la tasca és fàcil o és difícil. Aquest és l'efecte principal. Però de moment no anem a analitzar-lo. Després, per a l'ansietat, també direm, sí, per a l'ansietat direm que una F2,24 té 11,2 i una P del 0,0. Efecte ansietat, i és significativa. L'efecte de la interacció, el mateix. Veiem que F2,24 té un valor de 6,4 i una P de 0,006. És significativa. També podríem dir que aquesta investigació o aquest model explica el 62,5 del rendiment, o de manera ajustada. La R ajustada és la proporció de variança, és a dir, és la proporció de variança 0,547, que expliquen les dues variables de la variable dependent. És a dir, el rendiment pot ser explicat per les dues variables i la seva interacció, etc., fins a un 54,7. I ara ja anem a analitzar els efectes principals i els efectes de la interacció i tot això. Anem a analitzar primer l'efecte de la interacció. Tinguem així 1, vol dir efecte principal de la tarea. 2, efecte principal de l'ansietat. I 3, efecte de la interacció. Vegeu l'asterisc, la interacció. D'acord? Així veiem que les mitjanes, quan la tasca és fàcil, la mitja d'ansietat baixa, i l'ansietat és baixa, la mitjana en rendiment 13. Quan la tasca és fàcil i l'ansietat és mitjana, la mitjana de rendiment 15. Està clar això, no? 13, 15, 8 són la mitjana en rendiment per a baix en tarea fàcil. En tarea difícil, aquestes són les mitjanes de rendiment. Fins ahí està clar. Ara baixem un poc més avall i veiem. Quan la tarea és fàcil, n'hi ha diferència entre ansietat baixa i mitja? N'hi ha diferència? Quan la tarea és fàcil, seguim el caminet per ací i veiem que és 0,65. Per tant, no n'hi ha diferències en el rendiment entre quan la tarea és fàcil entre l'ansietat baixa i mitja. Quan la tarea és fàcil, hi ha diferències en el rendiment si la tasca és baixa o alta? Doncs veiem que quan la tasca és fàcil, és millor
l'ansietat baixa i l'ansietat alta. Veieu? Baix i alt, el que estem fent en fàcil, baix i alt, estem comparant 13 i 8. Sí, 13 i 8. Fàcil. No, perdó, estem comparant mitja, baix i alt. Baix i alt. Fàcil, baix i alt. Fàcil, baix i alt. 13 i 8 en comparat. Val? Bajo i alto sí que n'hi ha diferències significatives. Ara, dins de la tasca fàcil, hi ha diferència entre mig i baix? Mig i baix és el mateix que baix i mig. Doncs no n'hi ha. I entre mig i alt sí que n'hi ha. Total, que després vegem l'alt. Entre alt i baix i alt i mig sí que n'hi ha. Per tant, quan la tasca és fàcil, les diferències estan entre alt i baix i alt i mig. Està clar? Quan la tasca és fàcil, les diferències significatives estan entre alt i baix i alt i mig. I quan la tasca és difícil, hi ha diferències entre baix i mig? Sí. Entre baix i alt? No. Entre mig i baix, que és el mateix baix i mig? Baix i mig? Sí. En la resta no n'hi ha. Quan la tasca és difícil, només n'hi ha diferències entre baix i mig. Està clar? Els numerets. Ara després em pregunteu, si jo vaig directe al gràfic, recordeu-se, en el fàcil les diferències estan entre baix i alt, entre alt i baix, que és el mateix, alt i baix, alt i mig, alt i baix i alt i mig. Val? Alt i baix, alt i mig, entre alt i baix i alt i mig. Anem així? Això ho passeu. Això és l'efecte principal de la dificultat de la tarea. Aquesta és la de l'ansietat. I això és la interacció. Així han vist, el que estàvem comparant és el nivell d'ansietat. Quan la tasca és fàcil, n'hi ha diferències. Està en fàcil. Entre alt i baix i alt i mig. El rendiment és millor quan la tasca és fàcil, que l'ansietat siga baixa o que l'ansietat siga mitja. D'acord? I quan l'ansietat és difícil, havíem vist així dalt, quan l'ansietat és difícil, quan la tarea és difícil, només n'hi ha diferències significatives entre mig i baix. Quan és difícil, només n'hi ha diferències entre mig i baix. Difícil, mig i baix. Quan la tasca és difícil, vegeu, difícil, verd, només n'hi ha diferències significatives entre este i este. Està clar? Ho hem vist i així hem vist l'efecte de la interacció. I dins de la interacció hem vist els efectes simples. Primer hem vist l'efecte simple de la tasca fàcil. En la tasca fàcil n'hi ha diferències entre baix i alt i mig i alt. El que hem vist en números. Siguent millor, obtenim més bons resultats si l'ansietat és mitja i si és baixa respecte a l'alta. Entre baix i mig no n'hi ha diferències significatives i quan la tasca és difícil només n'hi ha diferències significatives entre l'ansietat baixa i l'ansietat mitja. D'acord? Així està explicat els efectes de la interacció. Ara passaríem a explicar els efectes simples, els efectes principals. L'efecte principal, primer de la tarea, ens diu que, així hem vist, la tasca dificultat
F12 té un valor de 4,8 i una significació de 0,33, vol dir que la dificultat, n'hi ha diferències entre els nivells de dificultat. En l'ansietat n'hi ha diferències en els nivells d'ansietat. En el cas de la dificultat, s'observa que fàcil, la mitjana del rendiment és 12 i difícil 10. Jo puc dir que quan les tasques són fàcils, el rendiment és major que quan les tasques són difícils. I aquestes diferències són significatives. Així veig la dificultat de la tarea. Així vaig que diu prueba univariada. Este trosset és el mateix que este trosset, em diu així dificultat, és el mateix. Si vegeu, F1,24 és igual a 4,8 i una P de 0,38, que és el mateix que està així. F1,24, 4,8, 0,38, l'efecte principal de la dificultat i l'efecte principal de l'ansietat és, veieu així, primer estan les mitjanes i això és com havíem fet l'unifactorial. La baixa respecte a la mitja sí que n'hi ha diferències significatives, però la baixa respecte a l'alta no n'hi ha. La mitja respecte a la baixa és el mateix que sí, baixa i mitja sí que n'hi ha. La mitja respecte a l'alta sí que n'hi ha diferències significatives. I l'alta respecte a la baixa no n'hi ha diferències i l'alta respecte a la mitja sí. És a dir, que quan l'ansietat és mitja, mireu així, quan l'ansietat és mitja, difereix de la baixa i són significatives. És a dir, n'hi ha més rendiment quan l'ansietat és mitja que quan és baixa. N'hi ha més rendiment quan és mitja que quan és alta. D'acord? I entre la baixa i l'alta no n'hi ha diferències significatives. Esteu veient això sí? Vist en el gràfic, en els gràfics estos, així hem vist la dificultat de la tasca, que n'hi ha diferències significatives entre fàcil i difícil, i així el que ens diu l'efecte principal del nivell d'ansietat és que quan l'ansietat és baixa o mitja, en mitja el rendiment és més gran i és significatiu. I quan és mitja, el rendiment és més gran i és significatiu respecte a una ansietat alta. I que entre l'alta i la baixa, per als números que no n'hi ha diferències estadísticament significatives. Però fins ací està explicat utilitzant com a criteri el nivell d'ansietat. Podíem fer-ho, i ho repetisc igual, veient a través del nivell de dificultat, el que és la dificultat. Model lineal general, univariado, això ho deixaríem tot igual. I així aniríem directament a pegar, i així en pegar, trauríem, i en compte, no sé compte que abans hem comparat l'ansietat. Ara jo vaig a comparar el que és la dificultat. És a dir, quan és fàcil, és millor molta ansietat, poca ansietat o mitjana ansietat. I quan és difícil, és millor mitja, alta o baixa ansietat. Doncs així faria el mateix. Copiaria aquest trosset, pegue i així posaria així. Però sí que m'ha passat. I així posaria, en comptes d'ansietat que havia posat abans, posaria dificultat. Igual que està escrit ahí. Dificultat. Ho senyalaria tot. El tot és este tros que ho executi. I vaig als resultats. Veieu, així està processant els resultats. I els resultats m'ho deixarien tot igual.
menos la interacció, que apareixeria d'una altra manera. ¿Vale? Bueno, si diu, las pruebas post-hoc no se realizan para dificultat. Claro, la dificultat, com només n'hi ha 2 nivells, no es fan proves post-hoc, perquè si n'hi ha 2, el que siga més gran és el que, i si és significatiu, doncs és el que serà major que l'altre. Quan n'hi ha més de 2, sí que fem proves post-hoc. Això és tot el que m'ha explicat abans, us doneu compte el mateix, però m'interessa la interacció. Així en la interacció, quan veiem la interacció, el que fa és agarrar nivell d'ansietat baix i compara fàcil i difícil. ¿Vale? Nivell d'ansietat mitjà, fàcil, que n'hi ha més rendiment quan l'ansietat és mitja, fàcil o difícil. I així en els gràfics, a veure, li he demanat els gràfics, no? Sí. Quan l'ansietat és baixa, anem a veure primer els números. Quan és baixa, n'hi ha diferències significatives entre fàcil i difícil quan l'ansietat és baixa? Sí. És millor quan l'ansietat és baixa, fàcil o difícil? Fàcil. Per què? Perquè fàcil, l'ansietat és baixa. Quan l'ansietat és baixa, la resta entre fàcil i difícil és 6. Això vol dir que fàcil té una puntuació més elevada que difícil. De forma que és 6, en positiu. I és significatiu. La resta no és significativa. Doncs mirat així en el gràfic de la interacció, quan l'ansietat és baixa, quan l'ansietat és baixa, baixa i mitja, baixa i mitja és quan hi ha diferències, d'acord? Nivell d'ansietat baixa i mitja. Vale. A veure, fàcil, espereu un segon. Vale. Fàcil, dice baixa, bajo, baixa. Sí que n'hi ha diferències entre fàcil. Quan és baixa, n'hi ha diferències entre fàcil i difícil. En la mitja no. Quan és baixa, n'hi ha diferències entre fàcil i difícil. En l'altre no. Vale, quan és baixa, que és el blau, n'hi ha diferències en fàcil i difícil. Fàcil n'hi ha més rendiment i difícil menys rendiment. En la resta, que és esta alta i la verda, no n'hi ha diferències significatives en funció de l'ansietat. D'acord? Doncs bueno, hasta així queda explicat. Jo pare la gravació i em feu les preguntes que considereu.